Jo comparteixo la reflexió que ha fet el senyor Coscubiela respecte a les conseqüències de la independència també pel sistema de pensions, però m'agradaria molt que li expliqués al seu candidat, que és independentista i que parla de Països Catalans i que has fet escrits i blogs parlant de la independència. Jo crec que estaríem molt d'acord en el tema. El meu candidat diu el mateix que dic jo. Jo crec que per això no li importen els debats. Per molt que vostè s'encaperri amb l'altre. Si independentista no és un pecat, eh? Educació, no, però ser independentista i anar en una llista que d'altres doncs, candidats diuen lo dolent que seria la independència és com a molt no he dit això. He dit que la declaració unilateral d'independència en matèria de seguretat social no té sentit. L'ha interpel·lat directament i l'ha contestat. Sí. Digui, senyora Arrimadas, acabi, sisplau. Jo crec que es posa molt nerviós i per això no li porten però els si debats, dius falsetats, perquè potser no volen que expliqui com pensa el senyor Rabell, que és independentista, però bueno, tot plegat, jo crec que és evident que tenim un problema estructural de pensions.